Per acabar, només ens queda parlar de l'últim objecte, que són els informes. Els informes serveixen per visualitzar la informació que resulta d'una consulta d'una manera més agradable, o també d'una taula, si simplement volem volcar les dades d'una taula d'una manera més llegible i no únicament en format de taula. Per fer un informe anirem a l'apartat d'informes i podem escollir elaborar-lo des de zero en vista disseny o utilitzar-lo auxiliar, igual que les taules, les consultes i els formularis. Començarem fent l'informe en vista disseny, per tant farem un clic en aquesta opció d'aquí i se'ns obre l'editor dels informes. En primer lloc, veiem que tenim una secció que és la capçalera de la pàgina, una secció que es diu detall i una secció que es diu peu de pàgina. Allò que incloem a la capçalera de la pàgina es repetirà en totes les pàgines de l'informe i allò que incloem en el peu de pàgina de l'informe apareixerà en totes les pàgines de l'informe. Normalment a la capçalera de pàgina s'hi sol escriure el títol de l'informe. En aquest cas podríem fer un llistat d'alumnes i per tant hi posaríem una etiqueta de text, que no deixa de ser un quadre de text, i en aquesta etiqueta hi posaríem el nom de llista d'alumnes i l'etiqueta hauria d'incloure aquest text, llista d'alumnes. Veieu com ens queda? Veieu les etiquetes, igual que els camps, es poden formatar i posar un tipus de lletra que a nosaltres ens agradi. Podríem posar la Roboto negreta de 20 punts perquè és un títol. Molt bé, llista d'alumnes. Aleshores, fixeu-vos que les capçaleres i la secció de detalls, la secció de peu de pàgina, es pot modificar la mida que tenen. Si fem un clic amb el botó dret a sobre de la capçalera de pàgina, tenim una opció que és secció encongeix. Encongeix vol dir que el que farà serà que la secció s'encongirà s'encongirà tant com sigui possible, de manera que veieu l'etiqueta que posa llista d'alumnes és just la mida de la capçalera. En el peu de pàgina el que s'hi sol posar és un camp de pàgina, de comptador de pàgina, o sigui un número de pàgina, que es fa a través del menú Insereix. Insereix números de pàgina, ens genera una finestra on ens deixa triar si volem posar pàgina i el número o pàgina número de tantes, i si ho volem a la part superior de la pàgina, o sigui a la capçalera, o si ho volem a la part inferior de la pàgina, i també ens deixa escollir si ho volem a l'esquerra, al centre o a la dreta. En aquest cas ho posarem a la part inferior de la pàgina, en el peu, i ho posarem a la dreta, i que digui només pàgina i el número. Aleshores li direm d'acord, i fixeu-vos que ens ha creat aquest camp que el que farà serà dir pàgina i el número de la pàgina. També podem posar altres camps automàtics com ara la data i hora. Si fem un clic al menú Insereix i escollim l'opció data i hora, ens apareix una finestra on ens deixa escollir si volem que aquest camp ens digui la data, en quin format volem que ens la digui, de tots aquests, i també podem escollir si volem incloure-hi l'hora o no. Seria l'hora i la data del moment en què es genera aquest informe, de manera que es va actualitzant dia rere dia. Aleshores inclourem només la data, li direm d'acord, i ens ha creat un camp de data a l'esquerra del peu de pàgina. Com que en el peu de pàgina no hi volem res més i podem encongir-lo fent un clic en el botó dret i a la part de secció la encongirem. Molt bé. La part del detall és on haurien d'anar-hi els camps que volem llistar. En aquest cas, si volem fer una llista d'alumnes, haurem de fer que l'origen d'aquest informe sigui la taula dels alumnes. Per fer això, hem de fer un clic al navegador de l'informe, que és aquest botó d'aquí, i fer un clic a l'apartat d'informe. Quan fem clic a l'apartat d'informe ens apareix aquí a la dreta la configuració d'aquest informe i ens permet posar-li un nom, ens permet escollir si la capçalera de pàgina ha d'aparèixer a totes les pàgines o només en algunes, igualment en el peu de pàgina i igualment si volem imprimir els valors repetits. Però el més important és la secció de dades. En aquesta secció escollim d'on provenen les dades que nosaltres farem servir per
generar aquest informe. Si nosaltres volem fer una llista d'alumnes, aleshores la informació provindrà de la taula alumnes, que és on hi ha les dades recollides. Aleshores, simplement aquí escollirem taula i a continuació en el desplegable de baix ens apareixen totes les taules disponibles. Per tant, escollirem alumnes i automàticament aquesta llista de camps que s'activa a través d'aquest botó d'aquí, veieu? Ens apareixen els camps del que hem seleccionat aquí. Si hem seleccionat la taula alumnes, aquí ens apareixen els camps d'aquesta taula. I simplement podem arrossegar aquests camps cap a l'apartat dels detalls, veieu? I ens apareix l'etiqueta del nom del camp i el contingut d'aquell camp. Per tant, allà hi podríem posar el cognom 1, el cognom 2, i el nom, i, per exemple, la població. Veieu? Simplement amb aquestes dades el que faria seria llistar els alumnes un per un, posant primer el seu cognom, després el segon cognom, després el nom i després la població. Per veure com resultaria aquest informe, s'ha de fer clic en aquest botó d'aquí, que serveix per executar l'informe. Si fem un clic aquí, veurem que ens ha generat l'informe i què ens ha aparegut. Doncs ens apareix la capçalera amb el nostre títol i ens apareix l'etiqueta del camp, que és cognom 1, i el primer cognom del primer alumne. Álvarez, Aldea, Adrià, Barcelona. Llavors ja salta el següent. Bartrés, Andreu, Adriana. Centelles, és on viu. Budi, Aparicio, Aina, Centelles. Campins, etc. Veieu? Aleshores, si nosaltres volguéssim que ens apareguessin d'una altra manera, la distribució dels camps simplement consisteix en editar l'informe. Alerta que aquest botó d'aquí no serveix per editar l'informe, serveix per editar el document que ha resultat. Però no és això que ens interessa. El que ens interessa és editar l'informe, editar el format d'aquest informe. Per tant, el que s'ha de fer és tancar aquesta finestra i tornarem en el d'editor d'informe. Aleshores, el que podem fer és treure aquestes etiquetes que no són necessàries i podem posar el cognom aquí, el segon cognom aquí, el nom aquí i la població, per exemple, aquí. Podem encongir aquesta secció i fixeu-vos que quan generem ara l'informe les dades ens queden una mica més ben organitzades. Ara farem un informe una mica més complex. El que farem serà agrupar els alumnes per la població on viuen. Per fer això haurem d'anar a l'apartat d'ordenació i grups, que és aquest botó d'aquí, i fent clic aquí ens apareix aquesta finestra que ens permet escollir l'ordenació i l'agrupació que ens interessa fer. Fixeu-vos que a la primera casella ens surt un desplegable i en aquest desplegable ens surten el llistat de camps de la taula que hem escollit per l'informe. Si nosaltres volem agrupar els alumnes per la població, haurem d'escollir en primer lloc la població. D'acord? Fixeu-vos que quan jo he seleccionat el camp de població ens ha aparegut a l'informe una capçalera, un nivell d'agrupació, i és aquí on s'agruparien els alumnes a partir de la població que tenen. Per tant, un cop he escollit la població, puc escollir si volem que aquestes poblacions, un cop agrupades, s'ordinin de manera ascendent. Puc escollir si hi ha d'haver una capçalera, com en aquest cas aquí. Puc escollir si hi ha d'haver un peu de grup, que en aquest cas no el voldré, i agrupar per cada valor, etc. Molt bé. Un cop hem escollit que s'ordinin per població, tancarem aquesta finestra i el que farem serà desplaçar el camp població a la part de dalt. I li posarem una lletra més gran perquè es distingeixi que és com un titular. I fixem-nos quin resultat ens dona. Encongirem aquesta secció i generarem l'informe per veure quin resultat obtenim.
Molt bé, fixeu-vos què ha fet. Ens ha posat com a capçalera de secció la població de Barcelona i ens ha llistat tots els alumnes que són de Barcelona. Després ha passat a la següent població, Blanes, i ens ha llistat tots els alumnes de Blanes, i després tots els de Centelles, i fins aquí. Veieu? Ens ha agrupat els alumnes, que fins ara sortien de manera desendreçada, ens ha sortit agrupats per població. Fixeu-vos, però, que els alumnes no ens estan sortint per ordre alfabètic, ens estan sortint de manera aleatòria, segurament ens apareixen tal com estan inscrits a la taula. Si volem ordenar aquests alumnes per ordre alfabètic, hem de fer el següent. Tancarem aquest informe, tornarem a l'apartat d'ordenació i grups, que hem fet servir abans per agrupar els alumnes per població, i en aquesta secció farem que a la segona fila hi posarem el camp de cognom 1, i a la tercera fila el cognom 2. Com que no ens interessa agrupar els alumnes per cognom, perquè no té cap sentit, li direm que no volem capçalera, ni pel cognom 1 ni pel cognom 2, perquè realment no necessitem que ens agrupin els alumnes per cognoms, sinó simplement que els ordenin de manera ascendent. Per tant, el cognom 1 ja està posat de manera ascendent i el cognom 2 també, i ara tancant aquesta finestra i generant l'informe, veurem que el llistat ara efectivament ens apareix ordenat alfabèticament, primer pel primer cognom i a continuació pel segon cognom, i ens surten agrupats per població tal com havíem especificat en la finestra anterior. Aquest apartat d'informes també ens permet escollir en quin moment s'ha de generar un salt de pàgina. Per exemple, fixeu-vos que l'informe que ens ha generat té la capçalera llista d'alumnes i a continuació el nom de la primera població, ens agrupa els alumnes i després passa a continuació el nom de la segona població. Si volguéssim que hi hagués un salt de pàgina entre poblacions, de manera que Blanes fos en una pàgina nova i Centelles també fos una pàgina nova, ho hem de fer de la següent manera. Tancarem la finestra i ens anirem a la secció on hi ha la població agrupada i anirem a l'apartat de les propietats, a l'apartat de força una pàgina nova. En aquest desplegable li podrem dir en quin moment volem que hi hagi una pàgina nova. En aquest cas, si volem que hi hagi un salt abans de la població, li haurem de dir que hi hagi un salt abans de la secció. I fixeu-vos que seleccionant aquest apartat, quan generem l'informe, efectivament, Barcelona ens queda en una pàgina i la següent pàgina comença Blanes i la següent pàgina comença Centelles. Imagineu-vos que ara volguéssim que ens contés quants alumnes hi ha per cada població. Aleshores seria tan fàcil com posar un comptador en l'apartat de població. Per tant, el que farem serà anar a l'apartat d'ordenació i grups i en l'apartat de població farem que el peu de grup aparegui, farem que sigui present. Veieu, ens obre una nova secció, que és la de peu de grup, vol dir que al final d'aquesta agrupació hi podrem posar alguna cosa. O sigui que aquí vindria la població, el llistat d'alumnes, i aquí al final del llistat de la primera població. Per tant, aquí, per exemple, hi podríem posar un comptador. Com es fa això? Tancarem aquesta finestra i inclourem un quadre de text, per exemple, aquí al final, i aquest quadre de text, a les propietats, anirem a l'apartat de dades i escollirem comptador. Fixeu-vos que ara, encongint aquesta secció per fer-la més petita, quan generem l'informe, ens apareixerà el total de persones que hi ha a Barcelona, el total de persones que hi ha a Blanes i el total de persones que hi ha a Centelles. Fins ara hem vist com fer un informe d'una taula, però els informes també es poden fer a partir de consultes. Per exemple, en aquesta taula, la taula d'alumnes, no apareixen els cursos que fa cada alumne. O sigui que necessitaríem fer un informe i, per exemple, agrupar els alumnes en funció del curs al qual assisteixen. Per fer això,
necessitaríem fer un informe d'una consulta on aquestes dades estiguin extretes. En aquest cas, evidentment, necessitem tenir una consulta creada amb la informació que necessitem volcar. Jo ja n'he creat una, que es diu consulta completa d'alumnes, que m'apareixen les següents dades. El nom dels alumnes, els seus telèfons, la data de naixement, la població on viuen, si són família nombrosa o no, etc. Totes aquestes dades personals, i també m'apareixen els cursos on estan inscrits i els docents que imparteixen aquell curs, les dades d'aquells docents, etc. Aleshores, fixeu-vos que el que m'apareix aquí és a vegades la mateixa persona apareix dues vegades. Si aquella persona està escrita a dos cursos diferents, m'apareix repetida. L'Adrià està inscrit a anglès 1 i castellà 3, per tant em surt dos cops. L'Adriana només està apuntada a un curs, per tant em surt un cop anglès 1. L'Aina està apuntada a 3 cursos, per tant surt 3 vegades. I així és com resulta aquesta consulta, que va consultant tots els cursos on estan inscrits els alumnes. Aleshores, quan tenim aquesta consulta creada, tal com nosaltres hem desitjat i seguint les explicacions per fer les consultes, podem començar a fer l'informe a partir d'aquesta consulta. Anirem a l'apartat d'informes, crearem un informe en vista disseny i el primer que farem és, a l'apartat de dades, dir-li que l'origen de les dades d'aquest informe no és una taula, sinó que és una consulta, i en aquest desplegable de sota escollirem la consulta d'on provenen les dades, que és la consulta completa d'alumnes. Aleshores, tal com dèiem abans, fent clic en aquest botó d'aquí, ens apareix la llista dels camps d'aquesta consulta, que són tots els que hem vist abans. I simplement es tracta de traslladar aquests camps a la part que ens interessi. Però anem a pensar primer com volem que aquest informe reflexi la informació. Ens interessa segurament agrupar els alumnes en funció del curs al qual estan inscrits i fer una llista del curs d'anglès 1, una llista d'anglès 2, etc. Per tant, un primer nivell d'agrupació serà el curs al qual assisteixen. Aleshores, el que farem serà fer un clic a l'apartat d'ordenació i grups i aquí inclourem el camp que recull el nom del curs, de manera que així podrem agrupar els alumnes per aquest concepte. Aleshores, veieu, quan hem escollit nom del curs, ens torna a aparèixer la capçalera d'agrupació i és aquí on traslladarem el nom del curs com a títol de la capçalera. Traurem l'etiqueta que es refereix a aquest camp i la posarem una mica més gran i en negreta. Aleshores, això serà el títol de la secció i el detall de la secció el que ha d'aparèixer és el nom i les dades d'aquells alumnes que assisteixen a aquest curs. Per tant, la secció de detall és on nosaltres arrossegarem el camp del nom, que recull el nom dels alumnes que assisteixen al curs, i les dades que ens interessi de cada alumne. Per exemple, el telèfon, i alguna altra opció, en tot cas podria ser la data de naixement, per exemple. Perdó, tornem-hi. Esborro l'etiqueta de la data de naixement i col·loco la data de naixement a continuació. De manera que ara, encongint aquesta secció, aconseguiré que s'enllistin els alumnes en funció del curs al qual assisteixen. Encongiré també la secció de la capçalera dels alumnes i quan generi aquest informe, efectivament, m'apareix el nom dels cursos i a continuació la llista de persones, d'alumnes que estan inscrits a cada curs, el seu telèfon i la seva data de naixement. Encara podria fer una cosa més, i és, a part d'agrupar els alumnes per cursos, podria subagrupar-los per població.
anem a fer-ho de la següent manera. Tancarem aquesta finestra i afegirem un segon nivell d'agrupació. Per tant, a continuació, a part de nom de curs, escollirem el camp de població i fixeu-vos que ens apareix una nova secció a continuació del nom del curs. I és aquí on haurem de volcar la dada de la població, traurem l'etiqueta, posarem el camp de la població aquí sota, encongirem la secció i, efectivament, si ara creem aquest informe, fixeu-vos què passa. Doncs que genera el curs d'anglès i el curs d'anglès m'ha separat els alumnes segons si són de Barcelona, m'ha posat aquests 3, segons si són de Blanes, només n'hi ha un, o de Centelles, hi ha tots aquests d'aquí. Veieu? D'aquesta manera podem aconseguir tots els nivells d'agrupació que ens interessi en funció de com vulguem visualitzar aquestes dades. A part de fer els informes en vista disseny, també podem fer els informes utilitzant l'auxiliar. En aquesta opció d'aquí, l'apartat d'informes, en aquesta opció d'aquí, podem començar els informes utilitzant aquest assistent. Com tots els assistents, el primer que ens demana és des d'on volem agafar les dades, per tant, podem escollir les dades des d'una consulta o des d'una taula. En aquest cas farem servir la consulta completa que hem creat anteriorment, on hi ha els alumnes i també els cursos on acudeixen. Quan fem un clic a la consulta completa ens apareixen tots els camps que podem incloure en l'informe. Fent clic en aquest botó els passem tots cap a l'altra banda i amb aquests botons, escollint un d'aquests, els podem tornar si no ens interessa. En aquest cas farem servir menys dades, farem servir el nom, el telèfon, la població i també el nom del curs i el nom del tutor. Amb aquestes fletxes d'aquí podem endreçar, podem ordenar, podem dir en quin ordre volem que apareguin aquestes dades. Aleshores el que jo faré serà posar el nom del tutor aquí davant i el nom del curs el posaré a dalt de tot. Aleshores fem clic endavant i a continuació ens demana que posem quines etiquetes volem per cada camp. Per tant, aquí li posarem curs, aquí nom, aquí telèfon, aquí població amb els accents i aquí nom del tutor/tutora. Farem clic endavant i ens demana si volem agrupar els registres. Nosaltres ho agruparem primer per el nom del curs, perquè ens apareguin per cursos, i també agruparem en segon lloc per població. Farem clic endavant i ens demana si volem ordenar, a part de per ordre ascendent, per ordre alfabètic, aquests dos camps d'agrupació, ens demana si volem afegir un altre tercer camp d'ordenació. En aquest cas ordenarem pel nom de l'alumne i farem clic endavant. Finalment ens demana com volem distribuir les dades, si les volem de manera tabular, o sigui com si fos una taula, si les volem en columnes. Fixeu-vos que quan decidim el tipus de format, l'estil de l'informe, aquí ens apareix com quedaria. Tabular seria com una taula, en columnes seria, veieu, així, en dues columnes seria el mateix però repartit en dos, en 3 columnes, en blocs o en blocs amb l'etiqueta a l'esquerra. Nosaltres ho farem, per exemple, en 2 columnes. Farem clic finalment ens demana si volem fer en horitzontal o en vertical, en aquest cas escollirem vertical i podem fer clic endavant per acabar posant-li un nom, que serà llistat alumnes 2, i finalment ens demana si volem que sigui un informe estàtic, vol dir que faci una foto de les dades i no s'actualitzi l'informe a mesura que s'actualitzen les dades, o per contra si volem un informe dinàmic i que es vagi actualitzant a mesura que nosaltres modifiquem la base de dades. En aquest cas ens interessa informe dinàmic, per tant farem clic en aquesta opció i finalitzarem l'informe. Veieu, el que ens ha fet és el següent, ens ha agrupat els alumnes primer per cursos, primer surt tots els alumnes d'anglès i els alumnes d'anglès estan ordenats per població, primer apareixen els de Barcelona, després els de Blanes i després els de Centelles, i els alumnes estan endreçats
a partir del seu nom. En aquest cas està ordenat, fixeu-vos, de Z a A. Veieu? Per tancar el document, tancarem aquí dalt i sempre el podem editar fent clic amb el botó dret a sobre de l'informe i fent clic a l'opció d'editar. Aleshores entrem en el disseny de l'informe i aquí podem modificar els tipus de lletra, els criteris d'organització, etc. Finalment només ens quedaria veure com es podria imprimir aquest informe. Acabarem de deixar bonic aquest informe fent el següent, i és que les persones, la població, el nom del curs, la població i els noms de les persones ens surtin ordenades alfabèticament. Per tant, ja tenim els cursos ordenats alfabèticament, les poblacions també, i només ens caldria afegir que el nom dels alumnes ens apareguessin de manera ascendent, però no agruparem per nom. Simplement serà un criteri d'ordenació. Per tant, no li assignarem cap capçalera ni cap peu. També tancarem aquesta finestra i afegirem una línia horitzontal en aquesta primera secció perquè quedi més bonic, i també una línia horitzontal a sota de població. També corregiré la mida dels camps perquè es vegi millor, per tant arraconaré la data de naixement a un cantó, el telèfon també l'arraconaré i faré que el nom sigui molt més llarg perquè no em surti tallat. A la secció, a la capçalera, hi posaré una etiqueta que serà el títol, que serà llistat d'alumnes per cursos i poblacions, per ser més exactes. I escolliré el tipus de lletra i mida que m'interessi, aquesta mateix, però més gran. També canviaré la mida de la població perquè es vegi més, o li posaré simplement una negreta, i ara crearé aquest informe. Efectivament, així és com apareix. M'interessaria que l'apartat de castellà, que els cursos hi hagués una mica de separació perquè es pogués distingir que són cursos diferents. Per tant, tancaré aquesta finestra i el que faré serà ampliar la secció una mica i posaré tant el nom del curs com la línia horitzontal més cap a baix. Crearem l'informe. Exacte, així queda més clar, més entenedor. I he de corregir aquesta etiqueta perquè es vegi sencera i potser forçar. Per tant, tancarem aquesta finestra i farem créixer aquesta etiqueta perquè cabi sencera. Tornarem a veure com queda l'informe i ja està bé com queda d'aquesta manera. Per tant, ara simplement tancarem aquesta finestra, desarem l'informe, li posarem un nom, que serà llistat alumnes, i desarem. Tancarem aquest informe per assegurar-nos que el tenim a l'apartat que toca i fixeu-vos que quan ara l'executem ens apareix l'informe generat en un document de text que podem directament imprimir a través del menú Fitxer, Imprimeix. I podem escollir aquí la impressora on volem imprimir-ho, o si volem imprimir-ho en un fitxer, per exemple un PDF, ho podríem fer seleccionant l'opció d'imprimeix un fitxer. Podem escollir quines pàgines volem imprimir, etc. Simplement hauríem de seleccionar aquests paràmetres i fer clic a imprimeix en un fitxer, en aquest cas perquè és el que hem escollit.